plovia a la vinya i el raïm madur, clar, de l'aigua es dolia i era negre i dur. Quan el sol sortia, 2 gotims diria que eren els teus ulls. Joan Salvat Papaseit. Anem a fer aquí entre tots un copatge també. Anem a unir-nos, a barrejar-nos. No sé què és lo que ella opina, l'alcaldessa aquí sentada, perquè m'han xivat que el vi a ella no li agrada. Sempre veiem des de la Terra la mateixa cara de la Lluna. Com pot ser això? La Lluna té 2 moviments, té la rotació i té la translació, aquest opus deia. Aquesta posició de les constel·lacions amb els planetes i la Lluna, de tot això és del que parla l'agricultura biodinàmica. La gent que es dedica a fer agricultura biodinàmica té molt més en compte no només la Lluna, sinó tots aquests elements. Quan m'hauran afusellat, preneu la meva sang tota i que fermenti dins la bota el vi de la llibertat. Miquel Àngel Adrover. Ai, xiquets, si un dels dos fes cançó improvisada.